el cicle de l'aigua. Cada ciutadà de l'àrea metropolitana de Barcelona consumeix més de 100 litres d'aigua al dia, un dels consums més baixos d'Europa. L'aigua ens arriba a través d'una xarxa que està preparada pels contrastos habituals del clima mediterrani. D'on traiem l'aigua? La majoria l'agafem dels pantans, una altra part dels pous subterranis, i Barcelona també s'alimenta d'aigua de mar tractada a la nova desalinitzadora del Prat de Llobregat. A les conques del riu Ter i Llobregat hi ha 5 embassaments. Poden emmagatzemar fins a 613 hectòmetres cúbics d'aigua, que equivalen a 613.000 milions de litres. L'aigua també es capta en una trentena de pous subterranis i també a través d'una canalització submarina a 3 quilòmetres mar endins. Des d'aquests punts es transporta fins a les 4 plantes potabilitzadores per tractar-la. A la de Sant Joan d'Espí hi arriba l'aigua dels pous i del riu Llobregat. A la de Cardedeu hi arriba l'aigua del Ter. A Abrera, més aigua del riu Llobregat. Al Besòs, els pous del Besòs. I a la desalinitzadora, la de captació marina del Prat de Llobregat. Com es distribueix l'aigua? Un cop és apta pel consum, l'aigua es guarda en els 2 grans dipòsits que hi ha a Barcelona, el de la Trinitat i el de la Font Santa. Des de l'estiu del 2011 estan connectats i poden compartir reserves per una canonada de 13 quilòmetres per sota la serralada de Collserola. Des d'aquests dipòsits i mitjançant un sistema de bombeig, l'aigua arriba a uns altres dipòsits de cua més petits i repartits per tota la ciutat. Una xarxa de pressió de 27 pisos aconsegueix fer arribar l'aigua a les diferents cotes de Barcelona. Aquesta és l'última parada de la xarxa de subministrament que ens porta l'aigua fins a casa, però no és el final, sinó només la primera part del cicle, un sistema indispensable i vital com l'aigua.